Ei, molt bones a tots, benvinguts a un altre episodi del metge més estrambòtic que podeu trobar. I ja veieu, Surgeon Simulator, aviam que avui m'has dit que funciona, si vols que hi ha telèfon, fots aquí. Ara, apa, adéu, i el rellotge igual. Bueno, en aquest episodi no faré tonteries, intentaré fer l'operació correctament. Aviam, toca les de l'espai. Ai, els ronyons dels nassos. Aviam, on tinc el bisturí? Aquí hi ha un bisturí, no? Pues intentaré agafar aquest. Espera't un moment, vale, els ronyons estan allà. Vale, és que la... Collons. Ara. Oé! Ala, deu bisturí. Bueno, pues agafem un altre bisturí o agafem les tisores. Vinga! Oh! He agafat les tisores... No, no les he agafat. Mi... Vale, adéu tisores. Hola, com han aparegut per aquí? Pedra, paper, tisores. No, va, aviam. No. Però per què és tan difícil? Vale, i no l'agafo. Vale, mira. Aniré directament amb la serra. Aquest tinc. No. Sí. No. Sí. La tinc a... Que no hi ha res, tio. Ja se m'està anant tot per poder tallar. Ah, no, mira. Aquí tinc el... Meu! No. Meu! No! Bisturí aquí. No! Digue'm que l'he agafat. Vale, tu. Tu. Vale, és que se m'ha anat tot, és que... No tinc ni de xeringa, o sigui que com li fosi, faci un tall... Digue'm que l'he agafat. Bueno, això... Està tot fora, no puc fer res, ja. Aviam. Intentaré agafar... Aviam. Vale, no el toco, no el toco, no el toco... T'agafo! S'ha agafat? No, vaja... Que té ja sol. Meu! Pues ho intentaré fer amb la serra. Meu! Meu, meu! Meu! Ah, bé, li perforo la cara abans d'operar-lo, no? Adéu, rellotge. Digue'm que li... Però per què no l'agafo? Meu! Hòstia, m'estic desesperant jo ja, eh? Vale, tisores, com no t'agafin... Bisturí... No... Bisturí... No arribo! Hòstia, en sèrio? Vale, tu... T'agafo... L'ha travessat! Veus? Penso que m'agrada el de l'espai. L'he agafat. L'he agafat molt malament, per cert. Hòstia, a veure si el puc agafar bé. Aviam... Aquí a la taula. Vale, anem a tallar. Pieres. Vale, no ve... Vale, així en sé millor. Un tall per aquí.
apuntai per aquí. Vale. Hòstia, ara me'n recordo on tenia que tallar més. Per aquí? No. Hòstia, on era? Ara no me'n recordo on tenia que tallar més. Per aquí, no? Ui, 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 me li faig mal. Però era per aquí, no? Que li tenia que treure tot el... No, ara no m'envio missatges. Bueno, mira, escolta. És que encara que perdi sang, l'operaré. En serio, tío. Però per on collons? Oh. Jo com a metge no, eh? Home, en sèrio? Que ara no vull treure el bisturí per fotre-li la xeringa aquesta. No! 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 Vale, el que faltava ara. Hòstia, on està la xeringa? Aquí. Aquí. Vinga, va. Oh, menys mal. Bueno, senyores, senyors, tu, senyoret, moriràs. Això està, ho tenim ben claret. Moriràs. No et puc treure res. Perquè m'he quedat sense bisturí, sense anestèsia i sense res. Allà, li vaig a fotre el làser. Nya! Allà em sembla el làser, puc acabar. Veus que ni amb el làser puc acabar de tallar-ho. En tot el... Una operació d'avui, si vols, et faig. Veiem com funcionava això. Mira, operació d'avui... Que tio, és que és al·lucinant que no pugui fer la merda d'operació. Mira. Vaig a fer el trasplant de ronyons normal i corrent. Normal i corrent. En un hospital quiet, sense moviments, amb silenci. I ja està, què és això? Fora. Com és això d'aquí? Té, ala, per tu. Aviam. Bisturí. Això és tindre un bisturí normal i corrent. No, no, això no. Però per què vull això? Fuix. Això? No. Hòstia, si ja aquí ja estan quiet, no es puc agafar. Ara amb la cullera mateix. Això no. Molt bé, si ara que volia agafar la cullera, agafo un bisturí. Bien! Vale, opero cegues perquè no veig res. L'he tallat? Sí, l'he tallat. Ara, a l'intestí gras. Merda, bisturí, fuix! Tu també, got, fora. Ups. Mira.
Allà, bisturí, agafem-lo bé. No. Nope. Sí? No, sí. Bueno, no està com el volia agafar, però... Que guai, li faig mal, però com que té la xeringuilla aquesta enxufada, no... Aviam... Oh! Així et vull agafar jo ara, ara! Vinga, va, doncs plan de ronyó normal. Ja està tallat, vale, ara arriba la part en què jo no sé què collons ens ha tallat més per poder treure la merda de l'intestí. Ah, ah, vale. Vale, guai, guai, guai. Senyores, senyors, aquí tenim la merda d'intestí. Fuig aquí. Culleres. Ara. Quina merda. Vale, però encara haig de treure aquest intestí d'aquí. Per poder treure, llavors què faig amb la... motosserra aquesta? Nope. Nope. Sí! No! Que torpe! Mans de mantega tinc. Nope. Nope. Hòstia, tio. Nope. Sí, i em perforaré el braç així. Allà. Hòstia, tio, com pot ser això? Això, fora de l'intestí, va. Ah, guai, mira, així tallaré de meravelles. Ara. Ara sí. Ui, ui, que li perforo tot. Vale. No, però li haig de perforar això. Això millor. Oh. No. Vale, ara m'injecto a mi mateix. On està la d'això? Aquí. Va, punxat. Bien. Vale. Listo. No. Així millor. Vale, i ara haig de continuar mirant amb... quina merda haig de tallar més, perquè això ja no sé per on tallar. Que no em van els botons. Ah, sí, ara sí. No. Sí! Oh, l'he agafat bé, que raro. Però és que tampoc sé... És que per on tinc que tallar més? No ho sé, ara. Ah, mira, ja està. Eix, mare meva. I per què agafo? Aquí. Bueno, ara hauria de tallar també l'estómac, no? Doncs estómac fora. No. Sí, no, sí, no, no. Sí. Sí. Molt bé, i aviam com tallo la merda de l'estómac. Hola, mira, m'he carregat el fetge ara. Vinga, va, estómac. Ja sé, em puc tallar així. Mira, vaig amb el menyique.
Sí, ahora sí. Ahora la otra reunión. Bueno, traeré primero fecha y después traeré todo lo otro. Tu fora. La charinga que está rara. No. La anestesia. Sí, la tengo agafada. Me llega a faltar el rellotge. Uy. Vale, la charinga está haciendo cosas raras. Vale, ya está, ya puedo sortir. Poing, vale. Al fecha. Sembla gelatina, fetge de gelatina. Ai. Collons. Ara, no. Estira! Nyanya. Anda, que si això ho fos en la vida real... va! Merda de fetge. No serveixes per res. En sèrio hauré de treure la... Hòstia, tio, tinc que treure la merda de costella per poder... Vale. Ara sí, ara no et queixis perquè ara has de sortir per nassos. Fuig aquí. Què és això? Va, fora. Aquí, bisturí. Oh, bisturí, sí senyor. Aviam. Cachin nena. M'estic carregant tot el seu cos i jo què sé el que estic fent. Ara, culleres. A veure si li puc fotre la xeringa. No. No. Escolta, què passa? Que ets Darth Vader o què? Oh, que pro, eh? Vale. Vale, ara on estan els ronyons? Que li vaig a fotre el ronyó. Vale, aquí. Niec. Hola, senyor ronyó. T'agafo. Hola, l'igual... Ah, vale, m'ho t'agafo i agafat els dos. I aquí un ronyó. L'altre l'havia tallat. Aviam si puc treure junt amb el fetge. Culleres, fetge. Vale, no havia agafat res. Va, tio. Pensàvem que havia tret el ronyó i no l'he tret encara. Aviam, què collons haig de tallar perquè pugui treure el fetge? Vale, el ronyó està fora. Però el fetge encara no, perquè està aquí amb la d'això verd. Culleres. Mira, saps què et dic? Jo vaig a fotre aquí el ronyó. Ahí. Vale, però clar, no fa res perquè no, tio, no està en el seu lloc. Aviam, fetge, surt d'aquí, va. Bien, ha sortit, per fi, ja era hora. I ara, el ronyó fora, també. Bien, veus? Ja està. Ara li deixo aquí dins perquè tingui dos de recanvi.
Eo, ya está. Va, tío, que estarà al seu lloc, no et queixis. A mi m'han manat que tregui coses i canvi això, pels canvi de ronyons vells per als nous. Merda! Culleres, tio, és que... Ara. I... Et foto... Aquí. Ja està, és que és això, tio. Connecta't d'un cop. Bien! Oh, aleluia! Bueno, almenys l'operació ha sigut bona. Ara anem a fer una cosa per acabar... Anem a fer una cosa per acabar el dia. Un trasplant de cervell. Però és un trasplant de cervell especial. Aviam, on està això? Aquestes! Alto! Ulleres. Abans de fer coses rares, s'ha de pensar amb el metge. Aviam... Toma! Hola, sóc jo o ha sonat com a hueco? Toma! Toma! Hola, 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 hola! Fuig d'aquí! Ah, jo me'l carrego sencer. Toma. Què més? Cervell, ja pot sortir o no? Aviam si puc fotre-li... Toma. Toma. Bé, teòricament el cervell ja està, no? Aviam. Anem a veure si podem treure el cervell. Mira, ha sortit solet. Eh! Sembla que s'ha pogejat. Molt bé, ara anem a tallar el cervell. No, així no. Aviam, tiqui-tiqui-tinc. Ara sí, i ara tallem el cervell, aviam, que ve per aquí, faig floga! No me l'he tallat. Aviam... Així baix... Així faig flaca! Sí, ha saltat el cervell. Hòstia, mira, volia fer una cosa rara i matar la persona, però... Oh, i se'l deixo sense cervell? Bé, és igual. Li foto aquí el cervell. Ale! Sí, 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 sí. Bueno, doncs fins aquí les operacions d'avui. La de l'espai ha sigut fatal, o sigui, res. Aviam, aviam què més puc... Això aquí, això fora... No accepto visites. Fora. El rellot ja està por ahí, el vídeo del Team Fortress també. Mèdic! Ara, té mèdic. Bueno. Traiem el disc. No, el disquet. Teclat fora també. Ulo, ulo, ulo. Ei, ratolí de bola d'aquests últims... L'última tecnologia. Tot fora. Bueno, doncs fins aquí el vídeo d'operacions d'avui. Si us agrada el vídeo, doneu-li like. Si no us agrada, feu un comentari dient què no us ha agradat i ho intentaré millorar. I... Adiu!